Tenim àrbitres espectaculars, no només a Catalunya, sinó també aquí a Andorra, de la Federació Andorrana de Bàsquet. Pita tots els partits Mario Bazo. Com està sent l'experiència per pitar la millor competició escolar d'Europa a Andorra? La veritat és que és una experiència molt xula i estic super content de poder participar i sobretot de gaudir d'aquest ambient tan xulo i sobretot... Tan sa. Sí, correcte, i sobretot d'aquest esperit tan sa, tan xulo com tu dius, aquest esperit a bàsquet. Ja has pitat, aquest és el sisè partit o setè, ara no recordo, ja he perdut el compte, perquè estem fent molts partits a Andorra. Quina és la diferència entre pitar un partit normal, no? De bàsquet normal, per dir-ho així, amb un partit de Copa Col·legial que té les seves pròpies regles? Suposo que abans del primer partit vas estar la nit anterior estudiant les regles perquè n'hi ha unes quantes diverses, etc. Sí, perquè mira que porto 32 anys xiulant i mai havia aplicat la norma dels tirs lliures del tema de neteja, de respecte, no? Sí. I la veritat és que, bueno, costa una mica adaptar-se perquè somos animales de costumbres i portem molt de temps fent el mateix, no? Però la veritat és que és un plus i és una opció, la veritat és que molt bona. I de fet, a nivell de respecte, la veritat és que s'agraeix moltíssim, sobretot la xerrada que feu vosaltres a l'inici de partit, perquè els jugadors ho reben. I també és bo que el jugador, jo els explico de tant en quant, que miren els àrbitres que no som los malos de la pel·lícula, no? Sí. Que fins i tot som una part més del joc i que fins i tot els podem ajudar. S'ha donat ocasions, per exemple, un jugador o jugadora que es tira un triple, no toca ni aro, a mi no se'm passaria mai pel cap dir-li oh, que malo que eres, que mala que eres. Què va? Al contrari, quan passa al meu costat jo li dic ànims, sí. El següent entrarà. Clar. Per això estem. Aviam si... No, i a part que hi ha molts bons jugadors que també fan moltes aigües, vull dir... Bueno, no fa falta. Mira els números de l'Stephen Curry, no? Sí, és el millor tirador de triples de la història de la NBA, però no encerta tots, lògicament. Total. Tu també compagines la teva vida com a àrbitre d'Andorra, però també treballes en un iot, ets patró de iots, treballes en el món de la nàutica, no? Bueno, és la meva passió i he pogut fer també la meva feina, no? I treballo, sí, soc capità de barco i navego pels fiordos de Noruega. La veritat és que un sitio molt xulo. Preciós. Menjant salmó noruec? Sí, i tant. Doncs mira, esperem que si l'any que ve, o d'aquí 2 o d'aquí 3, no sé, això arriba a les Balears, doncs vés a saber si podrem dir, escolta, vés d'Andorra a Barcelona i de Barcelona agafa un barco i vés tan afitat, que ara una mica lluny, però sempre està bé tenir àrbitres de confiança. Jo m'apunto el que faci falta, m'apunto. Doncs un mes que s'apunta al carro, igual que tota la locura col·legial, com diem, des de la millor competició escolar d'Europa, així que gràcies, Mario, i gràcies a tots els oients.